Bueno, som Antònia Maria Estarelles i Torrents i som nascuda a Santa Maria del Camí, ja fa molt d'anys, 50 i tants, per dir qualque xifra un poc aproximada i bueno, en aquests moments amb molt d'orgull som la consellera de Presidència i Administracions Públiques del Govern de les Illes Balears. Jo vaig tenir un tio abuelo, és a dir, crec que ho diríem així, és un germà de la meva predina, de Santa Margalida, del municipi de Santa Margalida, que va emigrar a Caracas. A Caracas va realitzar diferents feines, entre elles va fer de xòfer, sabem que també va ser empleat a diferents comerços i no sabem massa més perquè va morir sense descendència a Caracas i l'únic que me queda d'ell és una foto amb la meva predina de molt petit. El primer contacte amb les Cases Balears Exterior la vaig tenir ja a la legislatura 2011-2015, on com a directora general de Cooperació i Immigració duia en aquell moment tot el tema de les Cases Balears Exterior. En aquell moment vaig realitzar una sèrie ja de viatges, per tant conec una part de les cases i m'agradaria en aquesta nova etapa que ara presideix poder continuar perquè no em vaig visitar ni la meitat, que en aquell moment i amb molta alegria quan he retornat a agafar la matèria que té la competència de les relacions amb les Cases Balears a l'exterior, veig que moltes segueixen en vigor, segueixen actives i segueixen amb moltes ganes i amb moltes ànsies de fer projectes i de créixer. Per tant, primer de tot, seguir amb aquest apoyo individualitzat, hem de fer una reflexió conjunta en cada una d'elles per veure com feim sempre un tema recurrent és el de la regeneració de les cases, com s'implica a la gent jove perquè no perdi les arrels i vegi com algo seu aquest projecte, és a dir, no es perdi les arrels sinó que també s'ho sentin com una part seva. Mai hem d'oblidar de on venim i una part de tots els que en un moment donat emigraren segueix estant a Balears. Hi ha una experiència que com molt i és que vaig anar a la festa de col·lectivitats de Rosario, jo soc molt dolenta per les dates, crec que eren a dins del 2014, i quan vaig poder interactuar de manera directa encara en aquells peregrins que mos quedaven de les primeres onades que s'havien anat, que eren els fills de les primeres onades que s'havien anat de migració, i s'emocionaven tant, just de sentir-me xerrar l'idioma, just de poder tocar, me deien que tocàvem un pot de silla i això me va tocar molt el cor i va ser gesta que més m'ha fet valorar l'apoyo que institucionalment hem de donar a tots els nostres vincles que tenim de fora, que són nostres. El projecte per aquests 4 anys jo crec que és un poc bidireccional. Per una part és que ells puguin tenir un coneixement directe des d'aquí. De fet, ara, per exemple, el primer Consell de Comunitats dels Balears a l'exterior se farà aquí, se farà a Palma, se farà coincidir en la diada. Jo crec que és important que la data s'acosti a la diada de les Illes Balears perquè ells puguin participar de dates nostres com el Premi Ramon Llull i veure uns espais on se posen en comú tota la realitat de les nostres illes. I el que pràcticament mos demanen és dues coses. Una part posar en marxa com un programa de beques per gent jove, perquè és una manera de fer un intercanvi i si volen que els joves també sentin com a part seva també aquestes illes, és una manera d'intercanviar, per tant, gent jove d'aquí que pugui conèixer la realitat d'allà i gent d'allà que pugui conèixer la realitat d'aquí d'una base comú, que és que tenen un origen tots dos d'allà mateix, que són les illes, una part de seva, un naixement de les illes. Ens han demanat sobretot també material didàctic per el que és l'aprenentatge del català, perquè no se perdi aquesta llengua pròpia tan nostra. És tan important que els mallorquins coneguin el que va ser la diàspora, el que va significar que la nostra gent se n'anés. Quan tu vas a Xile, quan tu vas a segons quins països i veus aquells negocis que van ser capaços de posar en marxa gent de Mallorca, de Menorca, d'Eivissa,
d'Eivissa, de Formentera, veure aquella empremta que han deixat també, no? Com quan nosaltres emigrant vam ser capaços de deixar una petita empremta a països com Argentina, com Xile, com Uruguai, com Dominicana. Jo crec que això és guapo i crec que tots els illencs han de conèixer que aquesta arrel, que diguem aquesta part també és una part de les nostres arrels. És a dir, hem de tenir clar des d'aquí que el que va suposar allò també ens ha fet créixer com a poble. I després, segona, i és que també jo sempre dic que no tots som terra d'acollida i malgrat molt de discursos que se puguin fer, han de seguir sent una terra d'acollida perquè ens fan cada vegada més grossos i l'interculturalitat el que ens fa és créixer com a poble.